Ulldecona ja compta amb un nou pavelló poliesportiu. La nova instal·lació té una superfície total de 2.135 metres quadrats, tres pistes on es podran practicar tots els esports excepte el patinatge i un aforament per a 1.554 persones. L'alcalde d'Ulldecona, Josep Lluís Millán, ha afirmat que aquest pavelló significarà un salt a nivell quantitatiu i qualitatiu per a l'esport del municipi. Bé, per a Ulldecona és una obra llargament esperada i desitjada perquè la veritat és que el pavelló multiusos, doncs era això, multiusos, però tenia moltes deficiències a nivell de la pràctica esportiva i sobretot que moltes vegades no es podia fer senzillament perquè hi havia altres activitats. Per tant, és una instal·lació que a part de la seva qualitat en tots els nivells, estètica, interior i exterior i a nivell pràctic, vindrà a suplir aquestes deficiències i jo crec que significarà un salt qualitatiu i quantitatiu a l'esport d'Ulldecona. Segons ha explicat l'arquitecte i dissenyador del projecte, Ferran Bonansa, s'ha intentat buscar la practicitat de l'ús diari de la gestió de la instal·lació, la qual evoca una pedrera. Així mateix, Millán ha dit que es podrà practicar tot tipus d'esport, des d'handbol a futbol sala, vòlei o bàsquet, excepte el patinatge, per al qual es condicionaran les pistes velles. A més, l'Ajuntament ha previst construir en un futur un equipament complementari al nou pavelló poliesportiu. Pot fer handball, futbol sala, bàsquet, vòlei, tennis, el twirling, que aquí a Ulldecona hi ha molta tradició, i, bueno, i de tot, no? Un poc tret del patinatge en aquest cas, que intentarem adaptar a una altra instal·lació perquè també sigui digna del bon nivell que hi ha en aquest cas de practicants de l'esport del patí. No? No? I en un futur, evidentment, hi ha una altra instal·lació prevista aquí al costat que complementarà tant a nivell de conjunt d'instal·lacions com d'estètica de l'actual edifici, tot el conjunt. El cost total de l'obra ha estat de poc més de 2,9 milions d'euros, dels quals la Secretaria General de l'Esport n'ha aportat 747.800 i la Diputació de Tarragona 261.975. La resta de l'obra ha estat finançada pel mateix Ajuntament d'Ulldecona i per la societat Ulldecona Activa.